Bon dia a tothom. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Secretària Meritxell Masó, directora Núria Balada. Moltes gràcies a tots els conferenciants també que avui ens acompanyaran en aquesta jornada. Titulada El Pla d'Igualtat d'Oportunitats entre Dones i Homes de l'Administració de la Generalitat, el balanç d'un any, i això, el fet de fer un balanç, el que pretén és avaluar més o menys els efectes de l'acord de la Mesa General de Negociació dels Empleats Públics de la Generalitat de Catalunya, que s'havia acordat el novembre del 2016, per al qual s'aprovava aquest pla d'igualtat, no? Com dic, aquí el que tractarem de fer és un balanç d'això, no? Es tracta del primer pla d'igualtat que havia posat en marxa la Secretaria d'Administració i Funció Pública per al conjunt dels treballadors i treballadores de l'administració, no? És veritat que a l'administració pública catalana, segons les dades que nosaltres tenim, el grau, diguem-ne, de feminització és molt alt, per dir-ho així, sobretot en el que és la part mitja i baixa de l'administració. En canvi, aquesta feminització en els llocs directius de l'administració pública, doncs ja és més discutible, no? Jo he tingut la sort que no ha estat així, perquè jo quan vaig entrar a l'administració em vaig trobar amb tres senyores que eren les directives d'administració pública, no? Que era aleshores secretària d'administració pública, la directora general, ara secretària d'administració pública, la senyora Esther Ubach, i la directora de la funció pública, que era la Susana Bowis, no? A més, em vaig trobar amb un comitè directiu en el qual de tot el departament, en el qual la consellera també era una dona, la secretaria d'administració local, la directora general era una dona, en la direcció general de serveis era una dona, no? Bueno, hi havia un nombre molt elevat de dones, no? En el departament de governació i administracions públiques i habitatge, no? Però això no és la norma. Aquesta no és la norma. Això és una excepció, no?, que confirma la regla, en tot cas. Però sí que és veritat que des de l'Escola d'Administració Pública, especialment a partir de la iniciativa feta del que aleshores era l'adjunt a la direcció, que era el Manel Bardavio, es va impulsar molt la idea també d'aplicar a partir de l'administració pública aquesta, no?, polítiques d'igualtat. I de fet, nosaltres a l'Escola d'Administració Pública vam fer un pla d'igualtat específic, no?, de l'escola, que també és una escola molt feminitzada, per dir-ho així, no? I també aquest cas no està la casualitat, sinó que el comitè directiu de l'Escola d'Administració Pública té una paritat absoluta, perquè som 2 i 2. Però això, torno a dir, és, diguem-ne, producte de la casualitat, no? Però el que no podem és pretendre creure que això és la dinàmica general, no? En tot cas, a mi m'agradaria arribar algun dia, i amb això acabo, m'agradaria arribar un dia en el qual la igualtat fos conseqüència de la normalitat, no producte de les discriminacions positives i tot aquest tipus de qüestions que evidentment són necessàries en el procés d'arribar a la normalitat, però crec que a la societat del segle XXI estar encara amb aquests romanços és un símptoma de barbàrie social, ho entenc així des de fa moltíssims anys, no? Per tant, m'agradaria que un dia sortir de l'administració, en què l'administració, i perdona Núria, ja no necessiteix un Institut Català de les Dones, dic perdona,
perquè això fos una política integrada en el conjunt de l'administració. En tot cas, moltes gràcies per ser aquí, secretària. Quan... Bé, bon dia. Sempre he sentit a dir al director de l'escola que aquests dos anys que és director de l'Escola d'Administració Pública en aquest departament s'ho ha passat molt i molt bé. Vull pensar que és gràcies a que ha estat envoltat de tantes dones que li han fet la vida molt agradable. I voldria pensar que és això. Bé, bon dia, agraeixo la presència a totes les persones aquí assistents. A mi sempre m'agrada dir que fa goig aquesta sala plena i avui és un dia més d'aquesta sala tota plena de gent. Avui, evidentment, és un dia de ressaca, de ressaca de l'èxit d'ahir. Jo crec que ahir va ser una explosió social, diria més que un dia de celebració, hi va haver una explosió social que jo crec que ningú ens esperàvem. Jo abans ho deia, els dic a les meves filles, avui em sento orgullosa de ser dona. I em van dir, carai, mare, això es vol dir que ahir va ser un dia important per tothom. Jo tinc el despatx a Via Laietana i he de dir que era espectacular a l'hora de la manifestació al dematí, els centenars de dones, perquè bàsicament eren dones que baixaven per allà, impactava, és veritat. Jo voldria que, ja ho deia en Basté avui a RAC1, no sé si algú l'ha escoltat, voldria que el dia d'ahir no fos un postureig, perquè s'hi va apuntar al carro moltíssima gent, més enllà no tant de la vaga, sinó de les manifestacions, que no fos un postureig i que servessi per avançar en les polítiques d'igualtat en tots els àmbits i que haguem començat un camí que no tingui aturador. També és legítim dir que a la Generalitat hem avançat en els darrers anys, potser millor o més que en altres llocs. Quan dic la Generalitat, a les administracions públiques, la nostra actuació, la nostra organització està molt reglada, no? I això fa també que les diferències no existeixin probablement tant com en altres sectors. Però això no vol dir que no haguem de seguir treballant intensament perquè no hi hagi aquestes desigualtats. Avui som aquí per fer el balanç del Pla d'Igualtat d'Oportunitat entre Dones i Homes a l'Administració. Fa un any d'aquest pla, però de fet fa molts anys que s'hi està treballant. Es va començar el 2010 amb una instrucció i durant tots aquests últims anys s'ha estat fent un diagnòstic que va permetre culminar l'any passat amb aquest pla i ara el que venim a fer aquí és el balanç d'aquest any. Jo vull aprofitar l'avinentesa per fer un agraïment especial a la directora general de Funció Pública, que és qui durant tots aquests anys, juntament amb el seu equip, ha liderat aquest pla. Dóna la casualitat que avui a la directora de Funció Pública la cessarà el Consell de Ministres per voluntat pròpia. No ens alarmem, ella ha demanat un relleu per motius personals i avui és l'últim dia que està aquí. Ella ha capitanejat aquest projecte amb el seu equip i per tant jo crec que ella té una part important i la història, diguéssim, li reconeixerà aquest esforç no només amb el Pla d'Igualtat sinó també amb moltes altres polítiques públiques en l'àmbit de recursos humans que s'han portat aquests dies. Per tant, un agraïment especial a la directora de Funció Pública. També aprofito aquí per agrair la participació en aquest pla de tots els departaments, evidentment, de tots els agents socials i també a la col·laboració de l'Institut Català de la Dona, evidentment, de l'Escola d'Administració Pública i de la Direcció General d'Igualtat del Departament de Treball, Afers Socials i Família per l'elaboració i per la implantació d'aquest pla. Aquest pla, com ja sabeu, perquè entenc que tots els que sou aquí teniu probablement més coneixement al detall d'aquest pla que el que tinc jo, però el que sí que tinc molt clar jo és que aquest pla respon al compromís sincer del govern, que no tenim i que esperem que tinguem aviat, però que respon al compromís d'avançar cap a una administració amb unes polítiques d'igualtat clares. Una administració més justa que respongui a la necessitat d'integrar la perspectiva de gènere en les seves actuacions, començant per la seva organització i el seu personal, tot i que en aquest aspecte jo crec que hem avançat,
ahir les dades de la vaga a l'administració, la veritat és que van ser molt minces, un 10%, que és poc, donada l'explosió social que hi va haver ahir en aquest país, però en canvi a l'administració les dades de vaga van ser entre un 8 i un 10, depèn de les zones i dels departaments. Cal aprofundir també en la promoció d'oportunitats d'homes i dones, en la conciliació de la vida personal, familiar i laboral. Aquí també la directora, en el seu mandat, ha fet un pas molt endavant. No hem acabat tampoc amb els àmbits de conciliació, però sí que és veritat que l'administració de la Generalitat i a la resta, i a les administracions en general, està molt avançat. Hem també, aquí sí que hi hem d'actuar, en el foment de les pràctiques no discriminatòries, amb iniciatives dirigides a la integració laboral de col·lectius amb dificultats, a la lluita contra l'assetjament sexual, etc, etc. Ens queda encara molt per fer, però jo crec que anem en el camí, diguéssim, correcte, i que això només ho podem fer amb l'ajuda de tots vosaltres i totes vosaltres. Moltes gràcies i que feu bona feina. Bon dia a tothom. Agustí Meritxell, que ja us dic pel vostre nom de pila, doncs, donada de la relació que hem tingut durant aquests anys. Susana, catedràtica de la Pompeu Fabra, que a més va ser professora meva de dret laboral. Totes vosaltres, doncs, que avui també heu considerat necessari venir aquesta jornada de balanç del Pla d'Igualtat d'Oportunitats de Dones i Homes de l'Administració Pública. I a més, com ens deia la Meritxell, en aquesta ressaca post 8 de març i post vaga feminista, que jo també, doncs, crec que va ser del tot reeixida, i realment, doncs, considerem que a partir d'ara hi ha un abans i un després de tota aquesta explosió social i de totes les organitzacions feministes que han convenit, doncs, de dir que ja n'hi ha prou, no? que aquestes reivindicacions van amb més enllà de les dones, sinó que és un problema social de desigualtat entre dones i homes. Pel que avui parlem aquí, que és el Pla d'Igualtat d'Oportunitats, nosaltres des de l'Institut Català de les Dones ja fa molts anys, doncs, que treballem amb l'òrgan paritari de polítiques d'igualtat amb aquesta funció, no? Poder implementar i desenvolupar plans i millores dintre de l'administració pública, perquè considerem, doncs, que la igualtat de dones i homes, doncs, és un principi universal i reconegut, doncs, amb diferents textos internacionals, i evidentment, doncs, no pot ser d'una altra manera que les administracions públiques donguin exemple i facin un pas endavant en aquest sentit. La veritat és que també, com ens deia l'Agustí, no ens podem queixar, perquè dintre de l'administració de la Generalitat tenim poques discriminacions. Tanmateix, encara persisteixen algunes, la poca presència moltes vegades en llocs de direcció i llocs de comandament de dones, mentre la piràmide, doncs, quan va baixant, evidentment, doncs, es feminitza més. Aquestes pràctiques que històricament i culturalment, doncs, s'han anat perpetuant, doncs, evidentment, no són de justícia i hem de posar mesures per solucionar-les. De fet, actualment l'Institut Català de les Dones està treballant en el seu pla, el seu 8è pla estratègic de polítiques d'igualtat de gènere, està treballant en el seu procés participatiu, on moltes de vosaltres i molts de vosaltres hi esteu participant i heu elaborat també, doncs, aquests diferents continguts. I en aquest sentit, com a administració pública, hem de coordinar i hem d'elaborar polítiques públiques per la igualtat de gènere. I aquí posem en valor, a més perquè avui estem a l'Escola d'Administració Pública, una de les eines que creiem imprescindibles, i amb l'Agustí hem col·laborat i estem treballant, i la veritat és que agraeixo públicament, doncs, també la seva sensibilitat i el seu interès en col·laborar en el nostre pla director de formació, que a més, doncs, la responsable, la Joana Martínez, també ens acompanya. Perquè creiem que amb la formació en polítiques d'igualtat de gènere, creiem, doncs, que avançarem, perquè moltes vegades parlem d'incorporar la transversalitat de la perspectiva de gènere, però quan ens hi hem de posar no sabem ni per on començar. Per tant, aquest pla de formació, aquest pla director de formació de tota l'administració de la Generalitat, no és pas només de l'Institut Català de les Dones, sinó que formarà a tot el conjunt de la funció pública, creiem que és cabdal per avançar d'una forma coordinada. I, de fet,
el que tenim és una llei del 2015, que ens demana aquesta responsabilitat i aquest interès conjunt de tots els poders públics de fer mesures, més enllà de l'Institut Català de les Dones, sinó que tota l'administració pública garanteixi i adopti mesures de formació i de formació amb transversalitat de gènere. Creiem fermament que aquesta és la forma d'avançar, d'avançar coordinadament amb totes les àrees i amb totes les unitats de tots els departaments de l'administració. I avui doncs, crec que també fem un pas endavant fent un balanç d'aquest pla d'igualtat. Evidentment, les polítiques públiques s'han de tirar endavant, però també s'han de revisar, s'han de avaluar, i jo crec doncs, que fent aquesta feina conjunta avançarem conjuntament. Moltes gràcies a totes, moltes gràcies també doncs, a la Catedràtica de Dret Laboral, que també ens farà una ponència i que espero doncs, que a partir d'aquí també posem un punt més i un peu més no?, cap a avançar la igualtat efectiva. Moltes gràcies.